Spiegel, als Spiegel zum Bitten am Po. Això que proponeu, ho dieu seriosament? Sí! No pot ser. Algú tan valent, algú que va conquerir mig món. I ja! Què li passa a Alexandre el Gran? No em digueu que també teniu por, que no ho em penso. Tenia por als gats. Els taurons també tenen por. Un, dos, tres, quatre. Els llaus també tenen por.